La missió de Global Lleida, en termes genèrics i en un sentit ampli, és la de creació, impulsar la creació d'empreses, ajudar al creixement d'aquestes mateixes empreses i, en darrer terme, que això porti com a conseqüència la generació d'ocupació. Des del moment de la creació al moment de l'allotjament de les mateixes empreses recient creades, al creixement de les empreses ja establertes i amb una certa trajectòria empresarial i a la consolidació. És l'única província a Catalunya que no tenia una institució econòmica financera pròpia, Lleida no en tenia cap, que d'alguna manera tindrem una eina feta per lleidatans, gent que s'ha d'agrair molt perquè són gent, famílies i empreses que han apostat a invertir en aquest projecte. Jo crec que és un projecte que per les pimes, per la micro, petita i mitjana empresa pot anar molt bé. Això no vol dir tothom. Per tant, jo crec que aquest projecte pot anar per finançar sobretot aquestes petites empreses. Aquesta societat d'inversió que té que ser un estímul fonamental per la creació d'empreses. Aquestes empreses es fan per desenvolupar econòmicament el territori, però sobretot no podem oblidar mai que és la cohesió social del territori i, per tant, la creació d'empleabilitat, el que té que ser l'objectiu final de tota l'acció de Global Lleida. La majoria són petites empreses, moltes provingudes del teixit emprenedor de Lleida al que tots ens hem referit. Tenim la xarxa capil·lar més important de vivers d'empresa, incubadores d'empresa de Catalunya i de l'Estat. Avui es presenta aquesta capacitat de finançament per l'activitat econòmica del conjunt. Els joves emprenedors, majoritàriament, un element importantíssim en la nostra realitat empresarial també, aquest concepte, aquest criteri d'emprenedoria tan implicat al caràcter lleidatà, que els projectes empresarials que es gestionen a l'entorn dels centres europeus d'empresa i ocupació tenen viabilitat, tenen èxit després de, evidentment, el seu període d'incubació. Tenim infraestructures, tenim centres tecnològics, tenim una universitat magnífica, tenim emprenedors, tenim gent que ha fet la seva carrera professional o la seva carrera empresarial fora de Lleida. És un projecte per crear riquesa al territori. És un projecte per vincular-se al nivell de risc d'aquella gent jove que vol tindre el seu futur dintre de Lleida, vincular-se amb rendibilitat. Però que aquesta és una oportunitat de vincular el nostre patrimoni, i ara parlo com a inversor, amb el futur del territori i amb l'expectativa de que d'aquí a 50 anys molta gent que avui no té futur el pugui tindre perquè algú l'ha animat, algú li ha donat recursos, algú li ha donat assessorament, algú l'ha ajudat, algú l'ha tutelat, i que d'aquí a 30, 40 o 50 anys puguem gaudir de que les infraestructures magnífiques que té Lleida avui estiguin, ja ho són, però estiguin a plena ebullició.